Benvinguts a l'exposició Estius d'Art i Literatura Palau Ferrer i Jaume Ferran, on tracem el vincle intel·lectual entre aquests dos personatges, entre el literat Jaume Ferran i el pintor, escultor i ceramista Palau Ferrer. El Museu d'Història de Cambrils és una institució pública gestionada des d'aquest espai del Molí de les Trageres, que és la seu principal. Aquí hi trobem, litografies de l'artista, el poema que Jaume Ferran va dedicar a Palau Ferrer i també el quadre que Palau Ferrer va fer de l'exposa de Jaume Ferran. Ens plau molt poder tindre durant aquests mesos d'estiu una exposició dedicada a un artista excepcional de les nostres comarques que va tindre una relació intensa amb el nostre municipi a través també de la cultura, de la literatura i de la pintura.